Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Sant Andreu de la Barca prepara una de les proves esportives, ja no més participatives de la ciutat, sinó amb més participació tant de corredors com de públic a nivell nacional. Parlem del Gran Premi Diputació de Barcelona de Descens, que es disputarà els propers dia 10 i 11 de març. Un cap de setmana que acollirà la primera prova del Campionat d'Espanya de Descens, on, sens dubte, l'expectació, després de la parada dels equips d'aquest hivern per preparar la nova temporada, crea un ambient pel que fa a destacar la prova com una de les més envejades arreu del país. Enguany, amb la celebració del 25è aniversari de les proves de descens de Sant Andreu i amb una organització entregada per fer enguany no tan sols una prova esportiva, sinó un recordatori del que han sigut aquests 25 anys de descens de bicicletes a la ciutat. Pel que ha pogut saber Sant Andreu Televisió, l'organització exposarà els 25 cartells de totes les proves i està treballant no perquè participin, sinó perquè assisteixin als guanyadors de les 24 anteriors proves de descens. Així també, i perquè com és normal, cap rider voldrà perdre's el poder participar en la celebració de la prova on es celebraran les noces d'argent amb la ciutat, l'organització no limitarà el nombre d'inscrits, però sí que en la final hi haurà un tall de participants que vindrà donat pels temps de la semifinal. Així, es vol que la prova final sigui dinàmica i els més de 4.000 espectadors que passen pel circuit de Sant Andreu gaudeixin dels millors descenders del món. Una prova puntuable dins el rànquing de la Federació Internacional de Ciclisme, un al·licient més pel voltant de 400 corredors que s'esperen els propers dies 10 i 11 de març a Sant Andreu de la Barca. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.